polític que arriben ara a la meta d'aquesta cursa. Gràcies. Gràcies a tots. Doneu aquest pròleg important, participeu, passeu una estona agradable i ompliu aquest voltant de la Fira de Sant Jaume de la vostra presència, de la vostra simpatia, de la vostra mobilitat. O sigui, 15 en total. 14 participants. No numera, no? Bé, recordem els participants del SAC. A partir d'ara, ells es tornaran íntegrament de l'estat. En el cas d'aquest participant, un bon participant no pugui arribar d'aquest costat del SAC per no abandonar un perfil pràcticament pla. Només la pujada cap a les piscines municipals és l'únic desnivell important. Un altre regal SAC. SAC Pau, SAC el coll perfecte, molt bé, perfecte, bé. Anem a fer la compta enrere i és la següent. Atenció, 5, 4, 3, 2, 1, 0. El primer joc és el guanyador de l'any passat. Repeteix, endavant. Perfecte, avança una mica, avanceu una mica, traieu el sac del mig, avanceu, i canvi. El número 7 acaba d'entrar en aquest moment. Moltes gràcies. El 14 en aquest instant, tancant les guillemats. L'any passat va posar en tac des de Reus fins a Redor. El número 6 de Reus, Rosana del 7. Rosana del 7. Rosana del 7. Amb 21 quilos. 21 quilos. Rosana del 7 amb el tac 3 unitats. I el número 9, que és de 6 anys. 56 anys. I ara veu que ell arriba amb una tranquil·litat i uns ànims